Amb aquesta trobada, el monestir de Pedralbes, membres de 22 entitats que treballen amb persones amb discapacitats, agents econòmics i de coneixement, així com entitats del tercer sector, han constituït l'anomenat Espai d'Inclusió 20 més 20 més 20 de les Corts. Engeguen a partir d'ara iniciatives per afavorir que tots els veïns i les veïnes participin activament i amb igualtat d'oportunitats al barri, siguin quines siguin les seves capacitats sensorials, físiques, psíquiques o intel·lectuals. Situar la inclusió com l'eix central de les nostres activitats generals, és a dir, tant des del punt de vista de l'administració pública, del districte, com des del punt de vista de les entitats que s'hi dediquen, per tant, col·laborant amb nosaltres i col·laborant amb el món empresarial i amb el món acadèmic, perquè també hi ha la universitat, nosaltres el que pretenem és situar la inclusió al centre de tot el que fem. Amb aquest acte de constitució, tots els agents implicats es comprometen a oferir espais de trobada, intercanviar experiències i coneixements, organitzar activitats o difondre bones pràctiques a favor de la inclusió plena de tots els ciutadans. Ja s'han començat a treballar en comú, per exemple, en agendes d'activitats inclusives i també en facilitar l'accés al món laboral. El districte de les Corts, a més, ha incrementat els imports de les subvencions a tots aquells projectes que tenen precisament la inclusió com a eix vertebrador.